Hola, som els alumnes de l'EDN i avui us presentarem un vídeo sobre l'itinerari que hem triat, que tracta sobre la tecnologia. En primer lloc podem veure el pati, la zona de confort pels alumnes, on esmorzem i tenim temps lliure per estar amb els amics. A continuació, pujarem cap a l'edifici, on podem trobar les classes, els lavabos, un menjador, el laboratori, el taller, l'aula de tecnologia i les aules d'informàtica. Tots som companys! Aquestes activitats són algunes de les que fem a l'itinerari, com soldar. I fins aquí la nostra escola. Hola, som els alumnes de quart de l'EDN i ens ve molt de gust participar en aquest event. Jo sóc el Marc, un dels professors de tecnologia, i estic supercontent que puguem tornar a participar en aquest repte, perquè així podem aprofitar totes les coses que tenim i si podem afegir algun kit ens anirà molt bé i amb aquests alumnes que tenim ara podrem programar, jugar, aprendre i fer tot el que sigui necessari. Per tant, us esperem trobar dins del Retotec. Som-hi!